Érem soldats per l'alliberament nacional dels països catalans, i punt. Terra Lliure va significar una etapa, va desvetllar les consciències de molta gent. És un tema que preocupava. No hi havia lluita armada, i per tant van fer els possibles per impedir-ho, això, ¿no? Terra Lliure era una realidad de un grupo que decidió optar a conseguir unos fines por una vía violenta. Terra Lliure és l'organització que ha donat pas a l'independentisme actual. L'independentisme no existiria si no hi hagués hagut Terra Lliure. Aquesta matinada, dos joves han fet diverses pintades a les seus de Barcelona de la cadena COPE i del diari El País. La Guàrdia Urbana ja els ha detingut. Són dos menors de 16 i 17 anys que a la façana de la COPE, al carrer Diputació de Barcelona, han pintat la inscripció Terra Lliure tornarà i d'altres que deien feixistes i nazis. Els nois que han passat a disputar. Aquesta pintada es va fer a finals del 2005, 10 anys després de la dissolució definitiva de l'organització armada. Quin significat té Terra Lliure per a aquells dos joves i per als qui, encara avui, en reivindiquen el seu nom? Terra Lliure va néixer el 1979 i es va dissoldre oficialment el 1995. Durant aquells 16 anys, l'organització va fer més de 200 accions armades. Accions que van provocar desenes de ferits i una víctima mortal. Les nombroses operacions policials dutes a terme contra l'organització es van saldar amb més de 300 detinguts i un activista mort a trets per la policia. 3 activistes més van morir en esclatar-los els artefactes que preparaven. Tot va acabar amb l'autodissolució del 1995. I així ho va certificar el govern espanyol un any després, el 8 de març de 1996. Aquell dia, l'últim Consell de Ministres, presidit per Felipe González, va indultar tots els independentistes empresonats o condemnats per haver format part de Terra Lliure. Era el punt final a 16 anys d'un independentisme armat, que per alguns sectors encara avui és reivindicat com a símbol. Però què va ser realment Terra Lliure? El context, bàsicament, és la transició política que es dona després de la mort de Franco. El dictador va morir dient allò que ho deixava tot atado y bien atado. Desde la emoción en el recuerdo a Franco, ¡viva el rey! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! L'única manera era intentar tallar el pas en aquesta transició, intentar posar-li pals a les rodes i per altra banda anar bastint una alternativa independentista realment de gent que s'oposés a això. Una mica al començament, sobretot a nivell polític, va ser aquest, no? En paral·lel, doncs bé, va haver-hi gent que va anar muntant alguna estructura petita de moment de combat ja més directe, diguéssim, i d'aquí sorgeix finalment el tema de Terra Lliure. Al finals del franquisme es comença un poc a plantejar la idea de que cal una organització armada aquí. La decisió pròpiament dita jo crec que prové bàsicament d'una cosa que una mica humorísticament n'hem dit les resolucions de Fontpedrosa, perquè es van prendre aquí a Fontpedrosa, i que donen com a lloc un petit llibret apaïsat que es diu que és el psalm provisional, però això ja és després de la decisió amb el sant, on és allà que d'una altra es defineix el dir que una lluita nacional té sempre un component armat. El PSAM-P eren les sigles del Partit Socialista d'Alliberament Nacional, branca provisional, una de les dues branques en què, el 1976, s'havia dividit el PSAN. Del PSAM-P en sortiria, a finals dels anys 70, la formació política Independentistes dels Països Catalans, IPC, i també els fundadors de l'organització armada Terra Lliure. Eren els anys de la reforma política. En les grans decisions cal ser-hi presents. Si votes avui, demà podràs decidir. Referéndum nacional, 15 de diciembre 1976. En el moment en què hi ha aprovat el referèndum de la reforma política, etc., es convoquen les primeres eleccions
diguem-ne, en el nou règim i es fa una llei d'amnistia que no és aplicable als independentistes catalans. No s'aplica als independentistes. Això ja vol dir que l'independentisme serà un dels elements que rebrà més repressió en aquests moments. Nosaltres som els derrotats de la transició. És clar, nosaltres som els derrotats de la transició, perquè nosaltres volíem que hi hagués una ruptura amb el franquisme i van guanyar els que hi hagués una continuïtat de l'aparell de l'Estat, una continuïtat d'absolutament tot. La voluntat rupturista que tenia una part molt important de Catalunya, no únicament de les forces polítiques catalanes, no passava per la violència, no? No passava per la violència. Per tant, no estic d'acord amb aquest argument que ells van ser, diguem-ne, van ser coherents. Tots els partidaris de la violència van anar quedant molt arraconats, molt minoritaris. El context del naixement de Terra Lliure s'entén en el moment que la transició es tanca i hi ha grups que queden fora d'aquesta transició. En aquest moment es produeix una situació curiosa, que és que tot el moviment antisistema d'extrema esquerra desapareix, la mobilització desapareix, ve el desencant i l'únic moviment, diguéssim, extrem o agitatiu radical que a Catalunya no només es manté, sinó que creix, és l'independentisme radical. Terra Lliure és el resultat d'una tradició antiga dintre de la nostra lluita política, que són la gent que a partir d'una idea nacional la porten fins a les darreres conseqüències. Terra Lliure, en certa manera, ens recorda constantment que el poble de Catalunya té dret a pronunciar-se no solament perquè no ha renunciat a l'autodeterminació, sinó essencialment perquè els problemes derivats de l'aplicació de l'Estatut els estem veient cada dia. És veritat que una part de l'independentisme, sobretot aquella facció més radical, queda desplaçada de la transició, no? Somiaven una transició diferent i, per tant, deriven cap a part de que l'Estat els manté aïllats, no? Deriven cap a posicions més radicals, no? Amb una certa fascinació pel País Basc. L'opció del PSAMP a favor de la lluita armada era clara, però per passar de la teoria a la pràctica calia trobar independentistes disposats a militar en una organització armada. Nosaltres, quan vam començar, proveníem d'un grupet que vam muntar de Cala i Borró, que es pot dir. I el PSAMP provisional pretenia també ja fer una cosa més en sèrie a través de la Carta de Brest. Vam intentar entablar converses amb Beta Militar, a través de la Carta de Brest ho teníem ben planejat. La Carta de Brest era una declaració conjunta de diverses organitzacions independentistes d'arreu d'Europa que va servir per enfortir els contactes entre el PSAMP i ETA. Uns contactes que havien de servir per estructurar la futura Terra Lliure. Les primeres converses que vam tenir amb Beta Militar perquè ens donessin nocions va ser el Bergareche, àlies Argala. Vam tenir dues trobades amb ell a Lourdes, la tercera no va poder reeixir perquè vam pelar, però ja estava fet el fet ja estava fet. Llavors vam marxar al Nadal del 78, ja estava combinat per anar a Euskadi. Anem a Euskadi, allà ens va rebre la Yoyes i el Chomin, que són els dos que ens van rebre. Ens van explicar les paraules sagrades del Chomin, que per mi la recordo tota la vida, va dir, abans que res, hola, buenos días, i ens va dir, un comando armat té de vida de 3 mesos, amb sort. D'aquí 3 mesos, un o dos de vosaltres morts, algú a l'exili i l'altre al talego. Esteu disposats a continuar? I això va ser el gerro d'aigua freda que ens vam fotre des del principi. Nosaltres en aquell moment, 18, 19, 20 anyets, vull dir, anàvem a totes. En aquells contactes inicials, els integrants del que després seria Terra Lliure van rebre els primers cursos de formació militar i també les primeres armes i els primers explosius.
aquells cursos i intercanvis d'armes es van fer al País Basc francès, l'anomenat Iparralde. Yo diría que entre el año 75 y 80 Iparralde cumplió una función muy importante. Había muchos miles de personas refugiadas y entonces entre esos refugiados que eran militantes políticos activos, pues había una creación política importante. En el Estado francés existen, desde el punto de vista del independentismo vasco y catalán de aquellos tiempos, pues partes de Cataluña y partes de lo que es el País Vasco, que entonces se llama Euskadi, que ahora se llama Euskal Herria. És una relació política, més que una relació estrictament militar, encara que hi havia hagut intercanvi de material. Se'ls hi passen detonadors i ells ens passen armes. Això és un dels moments que jo hagi viscut. Es parla de l'anàlisi de la situació política i de que, per tant, quants més punts de conflicte hi hagin, més es debilitarà el postfranquisme espanyolista, no? Tots els fundadors de Terra Lliure coincideixen a l'hora d'afirmar que, més enllà d'aquelles trobades dels anys 70, mai no hi va haver cap altra col·laboració amb ETA. ETA no tiene nada que ver con Terra Lliure. A mí no me salió esa conexión. En las investigaciones que yo hice sobre Terra Lliure nunca apareció una conexión con ETA porque fueron hechos concretos respondiendo, como digo, a unos indicios muy determinados. Fets els cursos de formació militar al País Basc francès, a principis del 1979 entrava en acció el primer escamot del que posteriorment seria Terra Lliure. Però les seves primeres accions van acabar en tragèdia. Terra Lliure, quan va néixer, va enganxar moltíssim amb la gent jove, però clar, una organització jove que neix i la primera de canvi, al seu naixement, li maten els seus principals líders, Martí Marcó, metrallat per la policia, Félix Goya rebentat amb una bomba. Nosaltres, els que quedàvem a la presó, dius, home, va ser una cosa bastant dura. I això va marcar molt també les consciències, no? Vam dir, hòstia, no estem jugant. El 26 de gener del 1979, quan l'escamot estava a punt de fer un atracament, Martí Marcó moria tirotejat per la policia. Aquella mort va obligar l'embrió de Terra Lliure a aturar tots els seus plans. A més, el fet que Marcó fos militant de les joventuts d'Esquerra Republicana va desorientar tant la policia com els partits polítics. El primer mort de Terra Lliure era justament un militant de la JERC i en canvi Esquerra Republicana no va voler saber res de reivindicar aquesta persona com un lluitador, sinó que van intentar atribuir a la seva mort a maniobres estranyes i un segrestament de l'extrema dreta, etc. No era res d'això. 4 mesos més tard, el 2 de juny del mateix 1979, el grup reprenia l'activitat i Félix Gonyi perdia la vida en esclatar-li un artefacte explosiu quan es disposava a col·locar-lo. Nosaltres érem soldats per l'alliberament nacional dels països catalans, i punt. I complíem ordres i acatàvem ordres, i res més. No teníem intenció de pensar, ostres, faràs mal, no, érem soldats. Rebíem ordres i les acatàvem, o les podíem discutir. Diguem que era un exèrcit més democràtic en el qual discuteixen les ordres. Dius, escolta, això no podem fer-ho. Però el sentit aquest no el teníem. S'ha de fer això, es fa, i punt. Jo crec que la militància de Terra Lliure era d'un raonament polític excessivament primari. Segurament hi havia molt de voluntarietat, diguéssim, aquí, no? Però hi havia elaboració política pràcticament zero. 2 dies després de la mort de Félix Gonyi, la policia detenia els integrants vius d'aquell primer escamot, que quedava totalment desarticulat. Però ni els 2 morts ni les posteriors operacions policials no van aturar el procés de gestació de l'organització armada. Jo vaig entrar a formar part de l'organització armada quan encara no tenia, per dir-ho, ni un nom en concret.
i vull a finals del 79, principis del 80, motivat per una sèrie de sensacions que em va comportar el meu compromís polític al llarg de la dècada dels anys 70. No? Aquella entrada de nous militants va coincidir amb l'aparició d'una nova organització política de suport, els Comitès de Solidaritat amb els Patriotes Catalans. Els comitès s'ha d'entendre com una relació política, sobretot, però també humana, entre els represaliats, els detinguts, les famílies, els advocats, que són una peça clau en aquest tipus de processos, i el moviment, en aquest cas el moviment polític. Si aconsegueix que familiars, represaliats, advocats i moviment polític vagin a la una, com va ser en el cas nostre, i que nosaltres que evidentment teníem un entorn molt favorable a nosaltres, doncs això dona un salt qualitatiu important, i això va passar en aquell moment. En aquest moment en què neix Comitès de Solidaritat Patriotes Catalans, Terra Lliure es consolida. I mentre els comitès de solidaritat amb els patriotes catalans treballaven per cohesionar l'entorn polític de la naixent Terra Lliure, els fundadors del grup armat acceleraven els contactes amb Època, una organització armada, aleshores inactiva, però que durant els anys 70 havia comès desenes d'atemptats. Època era la sigla de l'Exèrcit Popular Català, un grup que mai havia reivindicat les seves accions, tot i que la policia li atribuïa, entre altres, la mort de l'empresari José María Bultó, al maig del 1977, i la mort de l'exalcalde franquista de Barcelona, Joaquín Viola, al gener del 1978. Les operacions policials posteriors a aquelles dues morts havien aconseguit desarticular bona part d'aquella organització. Època, als anys 80, té unes dificultats humanes, llavors hi ha una sèrie de gent que comparteixen els nostres plantejaments i nosaltres compartim els seus, i arribem a la idea que el millor per tots plegats és que fem una sola organització, que fiquem en comú experiències, eines, logístiques, infraestructures, tot plegat, i decidim la gent d'Època tirar endavant amb una altra organització que després es dirà Terra Lliure. És la confluència de dues línies, diguem-ne, dintre l'independentisme, que semblava que no tinguessin que anar juntes mai, i en canvi a partir d'aquest moment, diguem-ne, amb l'acció s'ajunten, que és la línia una mica del Front Nacional, ja que bona part de la gent d'Època, i sobretot els que s'integren a Terra Lliure, doncs provenen del Front Nacional, i de la gent que prové de l'independentisme més, diguem-ne, d'esquerres o socialista, diguem-ne, com els que venien del Sant Provisional. La gent d'Època que aterrem a Terra Lliure que intentem fer és una mica, des del meu punt de vista, intentar fer un treball més formalment seriós, diguem-ne, que no pas el que era l'estil Terra Lliure inicial, per dir-ho així. Jo penso que per època hi va haver un moviment d'entre 60 i 100 persones. Potser es considerava el grup de l'estat espanyol de lluita armada més ben armat, amb més logística, fins i tot en aquell moment pot ser que els bascos. L'experiència militar d'Època era molt superior a la de Terra Lliure, un fet que s'explica pels orígens d'Època, una organització clandestina que, sense cap moviment polític que li donés suport, s'havia articulat al voltant de Jaume Martínez Vendrell, dirigent del Front Nacional de Catalunya i militar de carrera. En Jaume Martínez Vendrell provenia d'una gent que s'havien enfrontat amb les armes a l'Estat, que havien fet la resistència, que havien col·laborat amb les forces aliades en contra del franquisme per recuperar les llibertats nacionals de Catalunya. Dins del front hi havia molta gent que no hi era partidària tampoc de la lluita armada. El que hi ha és que Martínez Vendrell era un home que per les seves característiques personals era apreciat, inclús per la gent que estava absolutament en contra de les seves idees en aquest sentit. Era un home apreciat. La policia
policia va detectar els contactes entre època i el nucli fundacional de Terra Lliure. I entre finals del 1979 i principis del 1980 va detenir una trentena d'independentistes acusats de pertinença a banda armada. Però, malgrat aquelles detencions, l'organització va consolidar la seva estructura i a finals del 1980 es va batejar oficialment com a Terra Lliure. El nom de Terra Lliure es proposa en un moment determinat per donar-li una identitat en aquesta organització que estava d'alguna forma construint. Utilitza la paraula terra com a pàtria, com a lloc on la gent actua, no? Que és una paraula del segle XVII, XVI, vull dir, en aquest cas és un enllaç històric. I la idea de llibertat, que és una idea, diguem-ne, molt global. Terra Lliure va començar a reivindicar les seves accions a finals del 1980, però no va ser fins al 21 de maig de 1981 que en la seva 9ª acció l'organització armada va trasbalsar tot el mapa polític. Aquell dia, Terra Lliure va segrestar Federico Jiménez Los Santos, un dels principals impulsors del Manifiesto dels 2300, un document que denunciava una suposada persecució del castellà a Catalunya. Després de setmanes de preparació i seguiments, un escamot de Terra Lliure format per 6 militants va rebre l'ordre de passar a l'acció. Van començar el seguiment a Santa Coloma de Gramenet, on Los Santos feia de professor de secundària, i el van seguir fins a Barcelona. En un stop de la plaça Molina, 2 activistes van entrar al 5 Camil de Los Santos, el van encanonar amb les pistoles i van conduir el cotxe per la Diagonal fins al que aleshores era un descampat a l'entrada d'Esplugues de Llobregat. Allà van lligar Los Santos a un arbre, li van disparar un tret a la cama dreta i van amenaçar de matar-lo si no abandonava el país. El context és el manifiesto contra el català, els espanyolistes se senten forts. Aturar aquesta gent vol dir no tenir el dret a tot, sinó que en un moment determinat les coses s'han de parar. I per tant, diguem-ne, cal un cert nivell de violència respecte a aquesta gent, perquè, entre altres coses, només entenen aquest llenguatge. El Jiménez Los Santos, com a l'altra persona ingrata als països catalans, el que s'havia de fer és agafar-lo i portar-lo fora del país. Va ser objecte d'una condemna molt unànim i, a més, això que no du enlloc, per altra banda, vull dir, però a més l'únic que pot provocar són prejudicis per nosaltres. Jo crec que l'acció contra Jiménez Los Santos va ser absolutament negativa i la prova la tenim cada dia quan engeguem la ràdio. ¿Pero estos qué piensan? ¿Que pueden quedarse con todo el negocio de España y además no poner nada? Pero bueno, pero ustedes aquí acaban de inventar las colonias. A ver si se creen que van a vivir a nuestra costa. ¿No eran ustedes los oprimidos? ¿Qué cara más dura? Es de una cara dura, es de un egoísmo, de una insolvencia moral. Es una cosa tan lamentable. Està més que comprovat que quan tu generes ràbia, odis, etc., després això és molt difícil de resoldre. Poc després de l'atemptat, Los Santos va escriure una carta a l'anterior president de la Generalitat, Josep Tarradellas, on li comunicava la seva sortida del país i la seva renúncia a encapçalar una candidatura espanyolista al Parlament de Catalunya. El momento estratégico clave, la oportunidad histórica, se daba en las elecciones del año pasado y era necesario aprovechar esa coyuntura para frenar lo que, en caso contrario, sucedería. La avalancha de demagogia nacionalista de Pujol. Pero no será posible, porque ya no voy a vivir en Cataluña. Només un mes després d'aquella acció, el moviment catalanista Crida a la Solidaritat va omplir el Camp Nou en el seu primer gran acte públic, el macroconcert Som una nació, encapçalat per Lluís Llach. Terra Lliure va aprofitar-ho per presentar-se públicament per primera vegada, llançant milers d'octavilles entre el públic. Amb aquesta festa, enmig de cants i danses, volem reafirmar els 4 vents que som una nació.
la crida de Terra que es fa en el camp del Barça és realment resumir en 4 punts que fossin, diguéssim, molt fàcil d'entendre i de reproduir i de que la gent se'ls anés passant, etc., de què pretenia aquesta organització, i això és el que es va fer. El segrest de Los Santos va mobilitzar la policia, que el 3 de desembre del mateix 1981 detenia 23 independentistes acusats de pertànyer a Terra Lliure. Era la primera gran operació policial dirigida exclusivament contra aquella nova organització que a partir d'aleshores va passar a ser un dels objectius prioritaris de les forces de seguretat de l'Estat a Catalunya. És un tema que preocupava, però sobretot ens preocupava en els que teníem responsabilitats connectades amb el govern central aquí a Catalunya. Les nombroses operacions policials de principis dels 80 van aconseguir desarticular part de la infraestructura de Terra Lliure i van provocar les primeres tensions internes a l'hora de replantejar l'estratègia de l'organització. En aquell context, la primera assemblea de Terra Lliure va acabar amb l'expulsió del sector encapçalat per Josep Serra Calassans, àlies Cala, que no estava d'acord amb la nova direcció de l'organització. El vam fer fora de Terra Lliure perquè penso que hi ha dues posicions que es produeixen. Hi ha una posició que defineix la lluita armada com un mitjà i l'altra posició on la lluita armada acaba sent l'objectiu amb ell mateix. Hi havia hagut caigudes i ja vaig dir, cal posar-se en contacte amb el món polític, amb ells, i dir-los, bé, la situació és aquesta, heu d'actuar per tal de que això es pugui millorar, i uns altres que van dir, no, això és una visió derrotista de l'afer, doncs, de fet, el que vols és retirar-te i tal i qual, i vam expulsar. La nova direcció de Terra Lliure va decidir no fer cap més segrest com el de Los Santos i concentrar-se en atacs a les comissaries de policia, les comandàncies de la Guàrdia Civil i tots els organismes vinculats a l'Estat, des d'Hisenda fins a l'INEM, passant pels repetidors de televisió espanyola. Aquestes accions les reivindiquem com una part més de la lluita del poble treballador català en la defensa de la seva terra. Les instal·lacions on han estat col·locades les bombes són a les oficines de l'INEM, a les instal·lacions de televisió espanyola, davant l'oficina de la delegació d'Hisenda, la delegació de la companyia elèctrica FECSA, a la sucursal del Banc Hispanoamericà, la delegació d'Hisenda a València, el consolat dels Estats Units, la caserna de la Policia les Nacional, dependències del Ministeri d'Economia i Hisenda, un monòlit dedicat a Joan Carles I, la seu de la companyia d'assegurances La Estrella, una antiga casa quarter de la Guàrdia Civil, prop de la concessionària Citroën, prop d'una residència militar. Primer el que fas és crear una sèrie de flaixos, d'imatges. Una imatge és de que dona suport al moviment antinuclear, una altra imatge és que vas contra les oficines de l'INEM per un tema de solidaritat amb la gent que està en atur, etc. I vas tocant diferents sectors socials. A partir d'aquí, el que interessa és donar coherència, cosa a tot això, dir no, això no és per casualitat, no és perquè no sapiguen què fer els caps de setmana, sinó perquè realment s'està produint una lluita, un combat enfrontat a l'Estat i que es manifesta en tota una sèrie d'actuacions. El 1984, malgrat que ja eren més de 70 els detinguts acusats de pertànyer a Terra Lliure, l'organització havia aconseguit recompondre els escamots i va fer un salt quantitatiu, amb 40 accions en un sol any. Va ser aleshores quan per primer cop es va plantejar fer, també, un salt qualitatiu. Home, el debat era intentar passar del que serien bàsicament una fase de propaganda armada al que seria fer pròpiament lluita armada. I per tant assumir uns nivells de risc més importants. Aquells plantejaments es van fer durant la segona assemblea de Terra Lliure, al gener del 1984. Una assemblea que també va servir per aprovar la declaració de principis de l'organització, alhora que es creava Alerta, el butlletí intern de Terra Lliure. És en aquell context que el juliol de 1984 naixia el Moviment de Defensa de la Terra, l'MDT, l'organització política que unia el PSAN i l'IPC. És el grup que durant 2 anys unifica, gairebé diríem per únic cop, aquest sector de l'independentisme radical d'extrema esquerra, que curiosament en aquella època era l'únic independentisme.
entre el moviment de defensa de la terra i Terra Lliure no hi havia una vinculació orgànica, ni un era el braç armat de l'altre, ni a l'inrevés, però sí que hi havia una consciència d'objectius, hi havia la consciència de formar part d'un mateix moviment. I em dic que això va ser fàcil perquè justament Terra Lliure es va concebre com una organització, un instrument a favor de desenvolupar un moviment polític, i el fet que aparegués la MDT es va trobar un factor positiu per Terra Lliure. Va ser assumit com el resultat d'una mica de l'èxit d'una incidència durant uns quants anys. El 1984, l'anomenat independentisme radical va créixer políticament i en presència al carrer. Però el salt qualitatiu plantejat per la direcció de Terra Lliure no es va poder dur a la pràctica perquè al gener de 1985 la policia detenia els màxims dirigents de l'organització. Aquestes detencions s'han produït com a conseqüència d'una operació de la policia de Barcelona i la francesa que va començar el dia 19 amb la detenció a Puigcerdà de Carles Sastre, Montserrat Tarragó i Jaume Fernández Calvet. En el cas nostre, qualsevol caiguda afectava, perquè realment des de l'any 81 en que vaig fugir quan se'm va intentar detenir fins en aquell moment, realment havíem funcionat a base de que tota la coordinació es produïa a través nostre, a través de militants que estàvem a l'exterior, i es va funcionar així fins a aquell moment. Clar, tota aquesta gent que feia aquesta coordinació cauen tots junts a la pràctica, l'organització es queda realment desmantelada. Que a partir ja del que seria 85 hi ha un procés cada vegada de major dificultat. De major dificultat a nivell organitzatiu, però que d'altra banda també crec que coincideix amb un moment polític important per agafar l'independentisme als països catalans. En el moment que Terra Lliure comença a anar de baixa, el moment polític puja, llavors hi ha una situació, diguem que hi ha un cert decalatge en el que serien les curves. Quan havia hagut una caiguda o una detenció de gent independentista relacionada amb l'organització, la gent s'havia abocat al carrer. A partir del 85 hi ha un salt qualitatiu de mobilització al carrer. La radicalització, fins i tot, diguem-ne, estètica, no deixa indiferent en general. Per tant, provoca que hi hagi un petit sector social que s'identifiqui. Sobretot és interessant la difusió de l'estelada, de les pintades, el fet com apareixien espontàniament als instituts de molts llocs de Catalunya i d'arreu dels països catalans, doncs pintades amb el nom de Terra Lliure. Aquell creixement de l'independentisme combatiu va fer que Terra Lliure deixés de ser un problema estrictament policial i es convertís també en una preocupació política. La via de que creixés políticament, com ha sigut més la situació en el País Basc, preocupava menys, però és un tema que preocupava, anar-lo observant, tenir informació, saber com anava evolucionant. Era un tema que tampoc era indiferent, per exemple, al govern de la Generalitat. Jo recordo converses tant amb els respectius consellers de Governació com el propi president de la Generalitat, Jordi Pujol. L'acusació i el rebuig contra Terra Lliure l'hem manifestat sempre. Home, Terra Lliure podia haver creat un problema molt determinat, podia haver creat, sí. Un problema només en el sentit de que podia ser utilitzat contra nosaltres, no un problema en el sentit de que pogués arribar a tenir prou gruix per crear una situació de violència, una situació d'enfrontament, de confrontació, de fractura del país. En aquest sentit, no. A mitjans dels anys 80, les manifestacions independentistes cada cop aplegaven més gent i molt sovint acabaven amb enfrontaments amb la policia. Paradoxalment, aquelles demostracions de força de l'MDT tenien lloc just quan Terra Lliure estava estructuralment més feble. Joaquim Sánchez Núñez, de 21 anys, ha mort a causa de l'explosió d'un artefacte a la cabina de telèfon que hi ha davant del número 2 del carrer Aldana de Barcelona. Joaquim Sánchez era a l'interior de la cabina i, segons la policia, probablement havia col·locat l'explosiu ell mateix perquè s'ha trobat una pistola a la vora. Quim Sánchez era el tercer activista que moria manipulant l'artefacte que volia col·locar.
Un accident que passava just un any després de la mort del militant valencià Toni Villascusa, després d'esclatar-li a les mans un artefacte explosiu. Malgrat les morts i les detencions, l'organització va mantenir l'activitat i durant el 1985 va reivindicar una vintena d'accions, majoritàriament contra oficines de l'INEM, d'Hisenda, d'Afexa i també contra comissaries de policia i casernes de la Guàrdia Civil. Terrayura, sin lugar a dudas, para mí no era un intento de algo o un proyecto de algo, era una realidad de un grupo que decidió optar a conseguir unos fines por una vía violenta. Entre el 1985 i el 1986, a part de l'operació contra la direcció de Terra Lliure, la policia va detenir una quinzena més d'independentistes acusats de pertànyer a l'organització. En aquells mateixos anys, tant l'MDT com també la Crida a la Solidaritat patien per primer cop atemptats contra les seves seus. A 9:15 d'aquest matí ha fet explosió un artefacte col·locat a la porta de la seu que el Moviment de Defensa de la Terra té al carrer de Fontanella de Barcelona. La majoria d'aquelles accions van ser reivindicades pel grup d'extrema dreta Milícia Catalana. Jo sempre he percebut la repressió com de tipus polític, no? O sigui, de fet, podem dir que el marc legal intenta dir que el que persegueix és una activitat que és il·lícita, que és la lluita armada, però justament allà on feia més pressió no era amb la gent que practiqués la lluita armada. També ho feia, però vull dir que buscava amb tanta més intensitat l'entorn polític que podia tenir l'independentisme. Bona nit. Com a mínim 15 persones han mort aquesta tarda en l'atemptat que hi ha hagut cap a les 4:10 a l'hipermercat Hipercor de l'Avinguda de la Meridiana de Barcelona. A més, 28 persones estan ingressades a diversos centres hospitalaris, 19 en estat molt greu. Un comunicant en nom d'ETA ha trucat al diari Avui per avisar de la col·locació d'una bomba a l'Hipercor uns 40 minuts abans de l'explosió. L'atemptat d'Hipercor va destortar molt el moviment, va fer molt més difícil la comprensió d'aquestes formes de lluita. De fet, sí que va ser un obstacle important. ETA no havia d'actuar als països catalans i havien de deixar clar que això no era Espanya, que si volien actuar que deixin a fer actuar els interessos espanyols fora del país. El último atentado en unos grandes almacenes de Barcelona ha venido a demostrar dos cosas. Primero, que nuestras críticas precedentes a las actuaciones de ETA en Cataluña estaban sobradamente justificadas y por ello que la única autocrítica que podemos aceptar de su parte será que no vuelvan a poner los pies en Cataluña. Realizar un atentado en Cataluña y realizar un atentado en donde no existe más que gente civil, como fue el atentado de Hipercor, supone un contrasentido absoluto y sí supone ignorar por completo el campo de acción, por decirlo así, de Terrayura. La propia organización pidió públicamente perdón, pero claro, esas cosas no tienen marcha atrás. En política, un error muchas veces son subsanables y la lucha armada tiene efectos dramáticos como en el caso de Hipercor. Només 2 mesos més tard, la nit de l'11 de setembre, Terra Lliure provocava la seva primera i única víctima mortal, als jutjats de les Borges Blanques. Emili Aldomà, de 62 anys, va morir mentre dormia en cal i a sobre l'envà que separava la seva habitació del jutjat de les Borges Blanques. Van entrar 2 persones, van col·locar un artefacte a la taula del jutge perquè fos més simbòlic i se'n van anar. I aleshores la desgràcia va ser que l'explosió va provocar el derrumbament d'una paret del jutjat que donava a un habitatge particular on estava dormint una senyora que li va caure la paret al damunt i la va matar.
S'ha de rebutjar el terrorisme importat, el que ve de fora, i el que pugui néixer entre nosaltres, el que busca matar gent i el que de fet no busca matar gent però que mata també. El passat en aquest cas que mata. En aquell context, la diada del 1987 va ser molt tensa. En pocs mesos hi havia hagut Hipercor, les Borges Blanques i en l'àmbit polític la divisió del Moviment de Defensa de la Terra. Va ser un conjunt de factors que van fer que la immaduresa de l'MDT no pogués saltar de manera correcta aquestes contradiccions en aquell moment. I n'hi havia contradiccions importants, perquè s'estava discutint entre si tirar cap a una unitat popular o una línia que se'n deia d'unitat popular o una línia de front patriòtic. 3 anys després d'haver nascut, l'MDT es dividia arran de l'enfrontament entre el sector provinent del PSAN i el sector provinent de l'IPC. L'MDT volia fer la funció que fa a Batasuna Euskadi, però a causa de la decisió que va tenir i certament de la fragmentació i de la poca estructuració que tenia, doncs es va partir en dos i per tant no va aconseguir consolidar-se políticament. En aquell context de crisi oberta, al setembre de 1988, la policia detenia Núria Cadenes i 3 activistes més. En el meu cas sempre sabien que jo no estava vinculat a experiències concretes de lluita armada i el que demanaven és això, demanaven conèixer més internament les organitzacions que de fet en alguns casos no tenien un coneixement gaire precís, era molt llibresc el coneixement que tenien. El que volia recordar en aquest moment també, que surto jo, és que encara hi ha altres companys que estan a la presó i que això és una lluita que durarà bastant i que la gent que hi és a nivell polític és per alliberar la seva nació i que cal tenir en compte això que és una lluita política. En total, la policia va detenir 11 presumptes militants de Terra Lliure, als quals se'n van afegir 10 més a principis del 1989, i entre els quals hi tornava a haver Pere Vescompte, a la Catalunya Nord, i també Carles Benítez, a qui la policia atribuïa la direcció de l'organització, fins i tot després d'haver estat detingut i empresonat. Dirigir l'organització des de la presó, home, és una mica maquiavèlic, no? És impossible que la gent es pugui pensar que dins de la presó i més dins de la presó com està estructurat a les presons de l'estat espanyol es pugui dirigir una organització. L'artefacte d'escassa potència... Només ha esclatat el detonador. Pocs danys materials. L'explosiu ha quedat intacte. Els danys causats no han estat greus. Han arribat a explosionar. Els desperfectes són de poca Els consideració. danys materials no són massa elevats. La bomba d'escassa potència. Un artefacte d'escassa potència. 3 artefactes de poca potència. L'artefacte d'escassa potència. Després de les detencions de finals del 1988, la capacitat operativa de l'organització va caure en picat i de la 80ena d'accions reivindicades entre el 1987 i el 1988 es va passar a només 9 al 1989. La policia afirmava que les últimes operacions havien tornat a escapçar l'organització, però Terra Lliure intentava reestructurar-se amb l'incorporació de nous activistes. Jo vaig entrar al maig del 88 a militar dins a l'organització Terra Lliure i fins aleshores havia estat militant en moviments independentistes, el moviment independentista del Bages, el moviment de defensa de la terra. Jo vaig entrar l'any 89-90 pel fet que hi havia hagut mitjançant la repressió de l'Estat havien detingut a militants independentistes com el Beni, el Sebastià d'Atzira i el Marcel Canet, i en aquell moment vaig entendre que jo havia de deixar el moviment de defensa de la terra i entrar a Terra Lliure. Una Terra Lliure
que, tal com reconeixen els seus militants d'aleshores, començava a tenir problemes estructurals greus. Des del 1979, la policia havia detingut prop de 140 persones acusades de pertànyer a l'organització. Fins aleshores, Terra Lliure s'havia refet constantment, però a finals dels 80, amb l'entorn polític dividit i enfrontat, la situació havia canviat. Hi ha gent que ja entra prou formada, que entra amb una edat ja més avançada, però hi ha gent que entra molt joves i amb poca formació política. Hi ha gent que actua amb més lleugeresa, hi ha gent que actua fins i tot a partir d'alguna gresca, i això trenca el que seria l'organització. 18 persones ferides de diversa consideració ha estat el balanç de les dues explosions produïdes aquesta matinada a Barcelona davant la sucursal del Banc Central situada a la carretera de Sants número 393. Aquest és el primer atemptat de Terra Lliure en què aquesta organització utilitza un segon artefacte amb metralla perquè exploti a pocs metres del primer amb la intenció de causar danys personals. La divisió de l'MDT es va demostrar irreversible quan, el 1989, la branca provinent del PSAN va fundar una nova organització, Catalunya Lliure. A partir d'aleshores, van ser dues les formacions polítiques que s'autoproclamaven el braç polític de Terra Lliure. Catalunya Lliure té raó d'existir per les raons que he apuntat abans. És l'única organització política d'àmbit nacional català i l'única que estatutàriament és independentista. Al principi es va intentar prescindir d'aquestes divisions polítiques i anar tots a una, tot i que l'organització, evidentment, hi havia gent que provenia d'un sector i gent que provenia d'un altre. Els dos sectors polítics van acabar dividint l'organització quan els dirigents de Terra Lliure, pròxims al PSAN, van convocar la quarta assemblea, mentre que els dirigents pròxims a l'IPC ratificaven els acords presos durant la tercera assemblea. Aquell enfrontament polític va suposar el trencament de l'organització, que es va desdoblar en Terra Lliure Tercera Assemblea i Terra Lliure Quarta Assemblea. En aquells moments el model organitzatiu de Terra Lliure està molt esmicolat, molt trencat. Hi ha unes persones que volen tindre una influència directa i una influència directa en la forma de fer. Això no se'n surten a través de l'organització existent i llavors fiquen en joc una organització paral·lela. Paradoxalment, va ser entre el 1988 i el 1989, en plena divisió interna, quan Terra Lliure va intentar potenciar, mediàticament, el seu paper de referent de l'independentisme. Ho va fer a través de diverses entrevistes escrites i, sobretot, a través d'una única entrevista televisiva, concedida a Euskal Telebista al maig de 1989. La nostra estratègia actual és la de potenciar un moviment polític unitari a l'entorn de la nostra organització, que amb les seves accions simbòliques s'està convertint en l'únic punt de referència de legitimitat catalana enfront de l'ocupació espanyola. En el futur, a mesura que es produeixi aquest agrupament de forces independentistes, l'acció de Terra Lliure serà una acció militar cada cop més ofensiva. Tota aquesta imatge del mocador negre, la cara tapada, això què genera a qui ho veu? En un petit sector ideològicament molt proper, sobretot jove, d'una èpica combativa, genera una identificació, un senyal de cohesió, però en una gran majoria es provoca un rebuig. Les accions de Terra Lliure estan adequades única i exclusivament a la realitat del nostre poble i tenen com a única funció la de fer avançar el nostre propi moviment d'alliberament nacional. Malgrat aquelles aparicions mediàtiques, Terra Lliure no podia amagar la divisió interna que s'evidenciava amb molta força en tot el seu entorn polític. Des de la branca de Terra Lliure fidel al PSAN, la sorgida de la quarta assemblea de l'organització es començava a parlar de fracàs estratègic, just quan començava a agafar força una nova opció independentista. L'exdirigent de la Crida a la Solidaritat, Àngel Colom, és des d'aquesta matinada el nou secretari general d'Esquerra Republicana de Catalunya. L'exdirigent de la Crida, que vol convertir l'Esquerra Republicana en un partit inequívocament independentista, ecologista i antimilitarista, guanya per 34 vots de diferència. Colom, avui resident a Casablanca, recorda aquells moments com un dels més importants per a la història recent de Catalunya.
La direcció d'Esquerra Republicana d'aquells moments ho tenia molt clar, en aquells moments, que anava cap a un procés rupturista, democràticament, amb Espanya i, per tant, a obtenir la independència. Estem en els anys 90-91, quan a Europa es produeixen un seguit d'independències d'avui estats. Ruptura amb el regne d'Espanya! No en volem saber res amb els espanyols! Aquell gir independentista d'Esquerra Republicana va accelerar els debats interns de la Terra Lliure Quarta Assemblea, la Fidel a Catalunya Lliure. El debat, bàsicament, en aquell moment era entorn a l'obsolescència d'una via armada en el moviment independentista, a la manca de sentit i a la realitat. Fer feint d'uns processos d'alliberament nacional a Europa que avançaven i en alguns casos fins i tot se'n sortien democràtic i pacíficament i a partir del debat polític. Nosaltres ja sabíem que els trets anaven cap a aquest cantó, que hi hauria gent que hi entraria a Esquerra Republicana i que hi hauria gent que ja estava farta i deixaria l'organització. I va ser justament això el que va passar el 1991, quan la Quarta Assemblea de Terra Lliure va obrir els contactes amb Esquerra Republicana. Va venir en Jaume Reñé i em va dir: escolta, tinc coneixement que l'organització Terra Lliure està fent una reflexió molt seriosa, que això va de debò, i que estan plantejant-se de fer el pas a l'acció política i, per tant, d'abandonar l'acció armada que havien dut a terme fins a aquell moment. Et sembla que en parlem? I vaig dir sí, doncs en parlem. Vam anar a l'altra banda de la frontera i allí ens vam entrevistar amb les persones que se'ns van presentar com a responsables de Terra Lliure i allí va néixer tot. És una primera reunió de presa de contacte. En una primera reunió de presa de contacte en la que, d'alguna manera, ells volen tenir la garantia que Esquerra Republicana ha optat definitivament i de manera seriosa en un procés o per un procés cap a obtenir la sobirania i la independència del país. Demanen a Esquerra Republicana que faci el pont cap a Madrid per obrir el diàleg polític i jurídic per resoldre la seva situació. Buscar una solució particularitzada, un per un, una solució, una sortida legal particularitzada i una sortida, una solució global per tancar, sabeu allò de tancar la carpeta, tancar els sumaris. No era un procés de negociació perquè no hi havia res a negociar, sinó una decisió unilateral de dissolució comportava la finalització d'una etapa política a Catalunya i demanava l'indult per tots els presos exiliats que quedaven a les presons o l'exili. L'interlocutor tenia que ser l'Estat i el representant de l'Estat a Catalunya era el delegat del govern, que era Martí Jusmet. No es va haver-hi una taula formal de negociacions amb contrapartides, ni documents, ni cap tipus d'això, sinó de contactes successius i aproximacions successives a l'escenari on volíem arribar. Les primeres converses van estar encapçalades per Pere Bascompte. Bascompte era un dels dirigents històrics de Terra Lliure, tot i que en aquells moments només representava la branca de l'organització sorgida de la Quarta Assemblea, la pròxima al PSAN. L'altra branca de Terra Lliure, la fidel a la Tercera Assemblea i pròxima a l'MDT-IPC, va rebutjar el procés de dissolució. Nosaltres vam insistir en el testimoniatge precisament perquè vèiem que l'operació del Colom tenia un fons molt negre i que, a més, el seu objectiu era dinamitar l'esquerra independentista. Ho va aconseguir, en certa manera, la veritat és aquesta. Aquí hi va haver un sotregueig, hi va haver fins i tot gent, sobretot la gent de Catalunya Nord, que es va decidir passar o Esquerra o especificar que Terra Lliure havia acabat, quan nosaltres encara estàvem en situació de militància activa a l'organització. Pere Bascompte, Josep Aixalà i els també militants independentistes Jaume Reñé, Xavier Vendrell, Jordi Vera i David Ricart han anunciat la intenció de demanar l'ingrés a Esquerra Republicana de Catalunya. L'organització armada es posiciona per l'opció democràtica cap a la independència. Aquest procés de Terra Lliure s'ha donat única i estrictament amb un interès polític d'aconseguir la República Catalana independent a Europa i que ho puguem veure a la generació actual.
Jo crec que hi ha un sentiment agredolç. Tens companys que deixes pel camí, però alhora la satisfacció d'estar convençut, d'estar ajudant, de portar el teu gra de sorra a un procés històric molt important. En total, un centenar d'independentistes militants de Terra Lliure i de Catalunya Lliure van anunciar públicament el seu ingrés a Esquerra Republicana. La meitat de Terra Lliure passava a la legalitat. L'altra meitat, però, continuava activa. Dos mesos després de la roda de premsa de Perpinyà, durant la diada de l'11 de setembre, la branca activa de Terra Lliure va llegir el següent comunicat. Terra Lliure no baixarà la guàrdia mentre hi hagi patriotes catalans a les presons. Hi havia més gent dins de l'organització i la majoria, jo diria que la majoria que jo coneixia, no estava pas per l'autodissolució, sinó al contrari, per continuar existint, com a mínim fent un testimoniatge, no? La branca de Terra Lliure, fidel a la Tercera Assemblea, va reprendre l'activitat amb 6 accions a finals del 1991 i 6 més a principis del 1992. Una d'aquelles accions va ser un artefacte explosiu a les oficines de l'INEM del barri d'Horta de Barcelona. Va haver-hi 15 ferits. 15 ferits, sí. D'empleats i gent que estava a l'atur també, que anava com jo. No sé el que va ser. Una cosa molt forta, que semblava que el cap se m'estallava, i vaig notar com si algú m'aixequés pels aires i em tirava a terra. Aquella acció de Terra Lliure passava el 25 de maig de 1992, a pocs dies de l'inici dels Jocs Olímpics de Barcelona. I un dels objectius principals del govern espanyol era evitar que Terra Lliure actués durant els Jocs. A Banyoles, un centenar d'independentistes es va concentrar davant de la caserna de la Guàrdia Civil. Els llançaments d'ous i pedres van ser contestats amb diverses càrregues de la Guàrdia Civil, que segons els curiosos que van seguir la seva actuació van actuar amb una contundència excessiva. La tensió al voltant dels preparatius olímpics va arribar fins al punt que la flama olímpica va haver de ser escortada per tanquetes de la Guàrdia Civil a Banyoles, Vic i Montserrat. Ja hi havien hagut uns xiulets amb el rei. Queda inaugurado el Estadio Olímpico de Montjuïc y da comienzo la 5ª Copa del Mundo de Atletismo. Hi havia hagut diverses mobilitzacions molt importants aquí als Països Catalans i jo crec que aquesta va ser l'excusa per desmembrar tot el que era el moviment, ja no només Terra Lliure, sinó el moviment de defensa de la terra i tot el que feia olor a independentisme, diguéssim, no? En plena tensió preolímpica, el 29 de juny de 1992, Terra Lliure va col·locar 2 artefactes explosius a Girona i un a Barcelona. Poques hores més tard, la Guàrdia Civil protagonitzava una operació que duraria 15 dies i que acabaria amb la detenció de més de 50 independentistes acusats de pertànyer a Terra Lliure. Era, en aquell moment, l'operació policial més gran feta mai a l'estat espanyol. Una operació ordenada i dirigida pel jutge de l'Audiència Nacional, Baltasar Garzón, que li va donar nom. Que se llamó Operación Garzón, me estoy enterando ahora mismo. Realmente no tenía idea. Aquella investigación yo creo que sí tuvo gran importancia. De hecho, después de la sentencia condenatoria que se produjo en la Audiencia Nacional, Terra Lliure pues, dejó de actuar o dejó de estar presente. El jutge Garzón organitzà un sumari amb persones que estaven en actiu, amb persones que portaven anys que ja ho havien deixat, amb persones que tenien que veure o que coneixien o que havien sortit a passejar amb algun activista de Terra Lliure. L'Operació Garzón va afectar a més d'activistes de Terra Lliure, militants de l'MDT, militants d'Esquerra Republicana, periodistes del diari El Punt i de la revista El Temps, en una dinàmica que va provocar una onada de protestes que superava l'àmbit estrictament independentista.
No ens va agradar que es produís aquella situació. Jo recordo una reunió en la qual hi havia l'alcalde de Barcelona, hi havia Martí Llusmet, no recordo totes les persones, però hi era jo mateix, hi havia gent del govern de Madrid, escolti, bueno, això, com ho conduïm per tal que això ara doncs, no s'enverini, oi? Des de la meva perspectiva, en aquell moment pensava que això era un element que podia distorsionar el final. Que podia distorsionar el final i que ens podia causar alguns conflictes, evidentment. No? El cert és que les detencions de l'estiu del 1992 van aturar les converses entre l'Estat i els militants de Terra Lliure que havien deixat les armes al juliol del 1991. Que existiera una negociación política en aquel momento, yo lo he conocido mucho tiempo después. Jo crec que això només es pot entendre coneguent, o si es pot conèixer algun dia la psicologia del personatge Garzón, no? Perquè no entens el perquè de l'accés que es va produir. Va haver una repressió i un procés de detencions absolutament desorbitat, no? L'operació va complicar encara més el clima polític a Catalunya quan, un a un, la majoria de detinguts a qui havien aplicat la llei antiterrorista van començar a denunciar que havien estat torturats a les dependències de la Guàrdia Civil. Pagaven cops i patades a la panxa, es va saltar damunt meu, se'm van apretar els dits i sobretot el que és més greu i més seriós és el posar-me una bossa de plàstic al cap per tal que confessés tota mena de delictes espantosos. Te posen una mena de plàstic als ulls i una bossa també de plàstic al cap i te traslladen cap a una altra dependència on hi ha 6 o 7 funcionaris o membres de la Guàrdia Civil, no ho sé determinar, que et van donant cops i t'estrenyen la bossa perquè te falti l'aire per respirar, intentant doncs, que diguis el que ells volen que diguis. Aquell any vam tenir dedicats a nosaltres els millors equips antiterroristes de la Guàrdia Civil, perquè més a més mentre ens torturaven i mentre ens fotien molta canya, ells mateixos ens ho deien i ens anaven explicant participacions diverses que havien tingut en detencions, en tirotejos a Euskadi. Eso es lo que hacen las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, poner a disposición de los jueces a quienes presuntamente han cometido hechos delictivos. Jo vaig assistir a les declaracions davant del jutge Garzón de diversos imputats. No m'ho han d'explicar, vull dir, jo sí que els vaig veure la cara, els ulls i l'aspecte que presentaven. Aquella gent havia sofert maltractaments, era evident. En la Audiencia Nacional, el delito que no se puede investigar es el de torturas, porque no entra dentro de la competencia. Y está muy bien que sea así, porque imagínese que fuésemos competentes para investigar las torturas. Inmediatamente lo que se nos acusaría es de connivencia con cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado porque perjudicaría la lucha contra el terrorismo. Malgrat tot, els denunciants van recollir totes les proves mèdiques i van obrir diversos processos judicials contra l'Estat. I després de diversos sobreseïments inicials, el 3 de novembre del 2004, 12 anys després de les detencions, el Tribunal Europeu dels Drets Humans va condemnar l'estat espanyol per no haver investigat les tortures denunciades al 1992. La sentència, insòlita en la història recent europea, va ser adoptada per unanimitat del Tribunal d'Estrasburg. És molt significatiu i és la primera sentència, la primera ocasió en què es va posar en qüestió el funcionament de la propia Audiencia Nacional. Yo conozco esa sentencia y efectivamente es acatable y siempre se deben de agotar todos y cada uno de los mecanismos. Cualquier legislación antiterrorista ofrece dudas y en otros países el sistema de protección es mucho menor que en España y el sistema de garantías es mucho menor que en España y puedo afirmar, y no creo que eso sea duda hoy para nadie, que el sistema español es uno de los sistemas más garantistas del mundo. Anys després de les detencions
eleccions del 1992, el 3 d'abril de 1995, l'Audiència Nacional iniciava el judici. Dels 50 detinguts inicials, només 25 continuaven imputats com a militants o col·laboradors de Terra Lliure. Finalment, el macrojudici del 1995 va acabar amb una sentència paradoxal. Per una banda, condemnava 18 dels 25 encausats a un total de 119 anys de presó. I per l'altra, demanava al govern espanyol un indult general a tots els condemnats. El indulto lo propone la sala por obvias razones, evidentemente porque había terminado la acción armada y porque habían reconocido que abandonaban la lucha armada y por tanto entiendo que era un método, era un medio para que finalmente también hubiese una respuesta desde el mundo del derecho, desde el mundo de la justicia. Pocs mesos després, l'11 de setembre del mateix 1995, la branca de Terra Lliure, que havia rebutjat l'autodissolució del 1991, anunciava, ara sí, la dissolució definitiva. L'organització armada afirmava literalment que les raons de la dissolució eren l'esgotament de la propaganda armada i l'esgotament dels recursos humans. Jo crec que la decisió de Terra Lliure, doncs, deixar la lluita armada, és pel fet de que la repressió va crear un estat de por a tot el moviment. No hi van haver més accions i això es va fer replantejar que segurament seria el moment de plegar i continuar la lluita independentista per la via només política i pacífica. Mig any més tard, el 8 de març de 1996, el govern espanyol aplicava l'indult demanat pel Tribunal del Macrojudici del 1995. Amb aquell indult, l'Estat donava per tancats els 16 anys d'independentisme armat que havien començat el 1979. Era el punt final de Terra Lliure.